Esquerra Republicana d'Olot ha assegurat que l'inversió en habitatge serà la prioritat per sobre de la mobilitat si guanyen les eleccions municipals. La candidatura proposa mobilitzar uns 200 pisos com a mínim perquè entrin al mercat de lloguer. Segons el partit, a Olot hi ha uns 1.800 pisos buits i cal destinar-hi diners públics perquè tinguin preus més econòmics. La membre de la llista, Susana Pagès, defensa la creació d'una oficina d'habitatge. El fet de destinar ajudes i inversions directes a l'habitatge, i és per això que crearem l'oficina de rehabilitació d'habitatges, una oficina destinada precisament a ajudar a la rehabilitació, incentivació, perquè tots aquests pisos entrin dins el mercat de lloguer. Aquesta oficina tindrà un pressupost propi. Esquerra Republicana d'Olot ha confiat que el govern de l'Estat espanyol continuï fent passos endavant per aconseguir que la Sareb mobilitzi els pisos buits que té a Olot. El partit ha assegurat que si entra l'alcaldia destinarà al pressupost de l'Espai Cràter uns 4 milions d'euros en habitatge.